gràcies per haver vingut a aquesta hora de premsa que hem organitzat el grup municipal d'Esquerra Unida conjuntament amb la plataforma Auditoria Ciutadana del Deute i és amb l'objectiu de presentar-vos la moció que demà el grup municipal d'Esquerra Unida conjuntament amb els companys i companyes de la plataforma de l'Auditoria Ciutadana del Deute anem a presentar. Pensem que toca que ara, que a més està damunt de la taula la reforma de la llei de bases del règim local, és a dir, la reforma de l'administració local, en la que, com sabeu, el govern central del Partit Popular vol pràcticament anul·lar les competències en general dels ajuntaments, però molt concretament les competències econòmiques, i ficar limitacions a la despesa social, volem amb aquesta moció denunciar quina despesa, en aquest cas particular, però també en general, tenen les administracions públiques que siga realment legítima i quina és il·legítima, quina és perquè hi ha una partida social que es cobrís i quina és una despesa que es paga a les entitats financeres. Per això m'acompanyen avui en aquesta hora de premsa el company Andreu Tobarra i José Soler, que són els representants de la plataforma, els que es passen la paraula i després ja continuaré jo en l'exposició de la moció. Bé, bon dia. En primer lloc, agrair-vos la invitació per a tenir-hi veu en l'Ajuntament via aquesta roda de premsa i també demà en el ple de l'Ajuntament. En primer lloc, unes primeres paraules de presentació de la plataforma ciutadana del Deute, ací a la ciutat de València. Nosaltres som un col·lectiu de persones, de dones i d'homes, que a títol personal Varem articular aquesta plataforma al voltant del març de l'any passat, de 2012. Aquesta plataforma està en altres municipis de l'Estat, també del País Valencià, i a banda del que és la plataforma composada per persones, també tenim el recolzament de diverses institucions cíviques, sindicals, polítiques, que coincidissin en nosaltres amb els plantejaments al voltant del problema del deute i de la gestió que s'està fent del deute no només a la ciutat de València, no només a l'àmbit autonòmic, sinó al conjunt de l'Estat i, en general, als països del sud d'Europa. Per a nosaltres és important reconèixer la tasca, molt important reconèixer la tasca de lluita i de compromís d'altres plataformes, d'altres ONGs, d'altres entitats que ja fa algun temps feren una tasca de denúncia, conforme vos dic, al voltant del problema del deute extern i de les polítiques que s'implementaven en els països del sud. L'anomenat Consell de Washington és el que va dur a empobrir massivament als pobles del sud. I les polítiques i les lògiques ara estan implementant-se al primer món, ara estan implementant-se a Europa, ara estan implementant-se a l'Estat espanyol, i el nostre treball, on ens subministrem d'arguments i de forces, és també en aquestes lluites i, per tant, un primer reconeixement. Els nostres objectius com a plataforma són molt clars. En primer lloc, que la ciutadania conega i aprenga els perquès, quins són els arguments que hi ha darrere de les polítiques que s'estan implementant, en aquest cas a l'Estat espanyol, al territori valencià, derivats del problema del deute públic. Per a nosaltres és molt important treballar en xarxa, treballar amb altres col·lectius que lluiten davant de realitats socials, educatives, etcètera, i per tant treballem en xarxa amb aquestes realitats que trobem que són germanes de les nostres. Una tasca molt important és l'anàlisi escrupolós i rigorós del deute públic, en quines condicions està subscrivint-se per a generar opinió per una banda i, en segon lloc, per a establir criteris objectius d'allò del deute il·legítim i del,
i del deute il·legal, i en el fons, transversalment, el que considerem, el que volem aportar és el, són instruments per a un canvi del model social i econòmic que avui per avui és l'hegemònic, per dir-ho d'alguna manera, a les nostres societats. Trobem important, hem encetat amb altres nodes del, de l'Estat i altres nodes valencians aquesta iniciativa de presentar mocions a ajuntaments, perquè considerem que és, els ajuntaments són les institucions més properes als ciutadans i a les ciutadanes, i per tant és una font de difusió i de socialització dels nostres plantejaments, perquè considerem, està ja molt dit, però volem insistir, que el deute públic no té ninguna responsabilitat en la crisi econòmica i social que està patint avui per avui, que estem patint avui per avui tots i totes. No podem acceptar passivament aquesta massiva socialització de pèrdues privades, que és el que, en el cas de l'Estat espanyol, en el cas valencià, el que està ocorregent. Està socialitzant-se pèrdues privades, perquè aquest deute, a la mínima que algú de manera rigorosa analitze l'evolució del deute, ara després Andreu aprofundirà, a la mínima que s'analitza el deute s'observa que en el 2007 el deute de l'economia espanyola, l'Estat espanyol, era dels més baixos del conjunt de la Unió Europea, i avui per avui estem ja quasi arribant a nivells del 100% respecte al PIB, i això només s'explica per aquesta massiva socialització de deutes privades. I trobem molt important també presentar aquesta iniciativa en els ajuntaments, perquè trobem que les polítiques implementades com a justificació de l'excessiu, teòricament, de l'excessiu deute públic, estan fent molt de mal a l'autonomia i als serveis que poden prestar els ajuntaments al conjunt de ciutadans i de ciutadanes. I acabe. Un element per a nosaltres important és l'auditoria. L'auditoria nosaltres l'entenem com un procés d'empoderament, d'aprenentatge, de transparència, de participació ciutadana, i a on les institucions, en aquest cas els ajuntaments, han d'afavorir que aquesta auditoria tinga lloc, aquesta auditoria del deute, de a qui deguem i per què ho deguem, val? Han d'afavorir-ho i han de permetre la independència i la transparència de que aquesta auditoria siga protagonitzada per ciutadans i per ciutadanes a títol individual, però també fonamentalment, com vos deia al principi, a títol col·lectiu, associacions de veïns, plataformes, etcètera, etcètera. Per tot això, demà en el ple de l'Ajuntament de València doncs estarem presentant amb Esquerra Unida, que és qui formalment ha presentat la moció, estarem presentant aquesta moció en aquest Ajuntament. I jo res més, moltes gràcies. Sí, volia afegir algun detall per emmarcar el tema del deute municipal. Efectivament, des de fa un temps tenim la constatació, per les modificacions legals que estan en marxa, que el deute municipal està en el punt de mira. És el punt de mira central, no? I nosaltres també, des de la plataforma, el que volem emmarcar una miqueta és la situació real dels números municipals. Si considerem en aquest moment el deute públic total a nivell estatal, l'aport municipal es mereix en unes xifres del deute entorn al 5,5%. És a dir, és una part molt xicoteta del conjunt del deute públic. Si per una altra banda considerem tot el deute privat i el deute públic, el deute privat són el món de les finances, la part personal i les empreses. Dins de lo que és el deute global, tant públic com privat, el deute municipal difícilment arribaria a l'1%. Aquestes són les xifres. És a dir, no entenem, al marge de la discussió sobre la qualitat del deute, la gestió municipal, la gestió dels diners que se fa, no entenem que estiga en el punt de mira
el deute municipal com a prioritat quan a nivell numèric, a nivell numèric en les dades oficials, el deute representa el 5%, 5,5% de la part pública i no arribaria a l'1% en cap cas quan considerem el deute globalment. És a dir, la conseqüència d'això és, efectivament, si fa falta els diners, s'està buscant on no està. I s'està deixant de buscar on se tenia que estar buscant. Bé, nosaltres, efectivament, presentem aquesta moció, com comentava abans. De fet, sabeu que sempre que hem tingut, ja en aquesta legislatura, els diferents debats al voltant dels temes pressupostaris, hem vingut denunciant el que és una idea troncal que està al voltant, que vertebra el que seria el conjunt de la moció, i és la denúncia de la reforma de la Constitució espanyola en el seu article 135, que és el que obliga que les administracions públiques limiten la despesa pública i, a més, estiguin concertades per el dèficit públic i, per tant, per el pagament del deute, i que tot el que han de fer les administracions és prioritzar, per tant, el pagament a les entitats financeres per davant de la despesa social. Això, com bé diu la moció, consideren que no sols va en contra de la que era la Constitució espanyola abans de la seva reforma, sinó també de diferents convenis internacionals que ha signat l'Estat espanyol i que, per tant, és una vulneració de la llei. En les dades que ara s'estaven, que estava comentant Andreu, nosaltres dir, com fica la moció, que tenim un deute que arriba al 1 milió d'euros i que tenim que, i a més està previst en el pressupost, el pagament d'un total de més de 41 milions d'euros en concepte d'interessos i 78 milions d'euros en amortització de capital. És a dir, estem parlant que no hi ha cap administració pública, independentment ja de les xifres més euro abans o euro d'alt, euro a baix, no hi ha cap administració pública que puga fer front a les seves obligacions competencials si ha de prioritzar el pagament del deute. És a dir, és absolutament impossible, i que al contrari està mentint. És a dir, sols es podrà fer front al pagament d'aquestes despeses, perdó, d'aquests números, si l'Ajuntament de València renuncia a les polítiques socials que fins al moment encara hem de desenvolupar o podem desenvolupar com a Ajuntament. I el mateix passa, evidentment, per a la resta de les administracions. Però, a més, aquesta obligació d'amortització de capital, del pagament d'interessos i demés, va acompanyada d'un nul debat al voltant dels impostos, és a dir, d'augmentar la recaptació. Per tant, ens trobem en què no s'augmenta la recaptació d'una forma progressiva, és a dir, no s'estudien noves ferramentes fiscals per a que l'Ajuntament de València pugui eixamplar els seus ingressos, i al mateix temps els ingressos que ja tenim via pressupostària s'han de destinar la major part d'ells al pagament del deute. Això bloqueja la creació d'ocupació, això bloqueja la inversió pública, això bloqueja la finalització d'equipaments en els barris, i això bloqueja al final, en definitiva, l'actuació de l'Ajuntament. I a més, suposadament, amb uns pressupostos que fins ara s'han elaborat d'una forma autònoma per part de l'equip de govern, però que si al final la reforma de l'administració local i s'endavant, que segur que comença a debatre's des de poc en el Congrés dels Diputats, si aquesta llei s'endavant, serà l'interventor el que decidirà les partides pressupostàries i decidirà, per tant, si l'Ajuntament de València i la resta d'ajuntaments estan o no complint amb els seus criteris de límit del dèficit i de límit de la despesa. És a dir, és una intervenció en l'autonomia local i una intervenció també, per tant, en una autonomia local pressupostària que permetria fer polítiques socials en el cas, per exemple, que hi haguera un canvi de govern en l'Ajuntament de València. Per això, en les propostes d'acord de la moció que portarem demà, a banda, evidentment, d'aquesta moratòria immediata en el pagament del deute financer de l'Ajuntament de València, també plantegem, conjuntament amb els companys de la plataforma, altres mesures importants, com que és que en l'ordenança fiscal de l'any que ve, la del 2014, es contempla una revisió progressiva dels impostos municipals, com per exemple l'IBI, circulació, etc., creació de naus, com pot ser l'impost de grans superfícies, per a anar compensant també, des d'un punt de vista recaptatori, la situació pressupostària i financera de l'Ajuntament de València. Tot i sabent ja que la finançació estatal a l'Ajuntament de València, igual que la resta d'ajuntaments, estarà
en la mateixa situació lamentable com la que es trobem ara. Tenim el deute de la Generalitat que no paga i després l'administració de l'Estat que en vegada de fer una llei de finançament local com toca, el que està obsessionat és en una reforma de les administracions locals que al final ens bloquejaran i ens poden portar al col·lapse. Ho comentàvem abans, el col·lapse a nivell pressupostari en el govern central i en la Generalitat pot suposar el col·lapse dels serveis socials, però és que el col·lapse d'un ajuntament pot suposar qüestions tan perentòries com la higiene o la salubritat en la ciutat, és a dir, que les atencions mínimes, les competències mínimes d'un ajuntament, per exemple en neteja o inclús en l'enllumenat públic, podrien veure's en perill si no negociem el deute, si no establim una moratòria i creem noves ferramentes fiscals.